A Catalunya ens agrada molt el bacallà. De fet, és un dels països del món que tenim més receptes per cuinar-lo. Ens agrada de totes formes, a la brasa, al forn, amb tomata, amb xamfaina. Hi ha 1000 receptes per fer-lo. Avui us proposo una recepta molt apropiada per a aquest moment de l'any, per la primavera, per la Quaresma. Un empedrat de bacallà, un plat fred que segur que us agradarà molt. Què us sembla? Voleu cuinar amb mi? Acompanyeu-me. Comencem la recepta fent el que seria pròpiament l'empedrat. En aquest cas farem per 4 persones, per tant jo poso uns 400 grams de mongetes que ja tenim cuita. Podeu comprar les cuites, les escorriu i les poseu en una batidora. Jo tinc la Thermomix, que va molt bé. Vosaltres feu-lo amb la batidora que tingueu. Afegim un bon raig d'oli d'oliva, extra verge, que sigui bo, ens interessa que sigui bo, i a continuació un raig de vinagre. També un vinagre, busqueu un vinagre bo. Jo faig servir un Priorat que m'agrada molt. I a continuació una mica de sal. Ara tapem el robot i triturarem el temps que sigui necessari fins que ens quedi una crema fina i sedosa. Si veieu que queda molt espès, podeu afegir una miqueta més d'oli o una miqueta d'aigua, al vostre gust. Llavors, quan veieu que ja està ben triturat, el tasteu de sal i si està bé, ho parem i aquest pas ja el tenim. Ho posem en un bol i a la nevera, a conservar-lo en fred. Continuem posant una paella al foc i aboquem un raig també d'oli d'oliva i que s'escalfi una miqueta. Posem un all que li hem donat un cop, l'hem aixafat una miqueta, unes fulles aromàtiques, en aquest cas jo he agafat una mica de farigola, que tinc al jardí, i uns tomàquets cherry. Compteu 3 o 4 per persona, jo n'he comptat 4. I ara això ho tindrem a foc mitjà, anar sofregint a poc, fins que veiem que la pell comença a saltar. Primer posem una mica de sal i una mica de pebre, si ens agrada. També li podríem ficar una mica d'orègan fresc, per exemple, això una mica al vostre gust. Penseu que no s'han de coure del tot. Els tenim a foc viu perquè s'aromatitzi amb l'all, les herbes, i que la pell comenci a desenganxar-se del tomàquet i llavors els podem pelar amb facilitat. Ara, una vegada que veiem que ja la pell comença a desenganxar, veieu? Apartarem la paella del foc, els ficarem en un bol, allà on vulguem, i els reservarem a temperatura ambient fins que estiguin prou freds per poder-los treure la pell. Preparem el bacallà. Jo he comprat el bacallà ja desalat, he comprat uns trossets que ja venen desalats, que van molt bé per fer esqueixada o el plat que ens agrada. Jo els he tastat. Tasteu sempre el bacallà encara que el compreu desalat. Si no està al punt, podeu fer dues coses. O posar-los una miqueta més de sal, que podria ser que l'havessin desalat massa, o al revés, posar-lo una estona en aigua, perquè estigui al vostre punt. El bacallà mai té que estar desalat del tot, si no és molt insuls. El tallem a trossos de mossegada, més o menys, així com veieu, i un cop tallat els posarem en un bol de vidre, per exemple. I aquí els afegirem també, els saonarem amb una mica d'oli d'oliva, un bon raig d'oli d'oliva, perquè se vagi confitant, i una mica de pebre negre, que sempre li queda bé. Els remenem una mica perquè s'amari tot el bacallà amb l'oli i el mateix. En aquest cas el reservarem per després a dins de la nevera, que estigui fresquet. A continuació li posarem unes olives negres. En aquest cas he agafat una d'aquestes tipus d'Aragó, una mica seques, que tenen un gust potent i ens quedaran molt bé després amb el bacallà i la mongeta, és molt apropiat. Aquesta en l'os, li tenim que treure l'os. Ho podem fer de diverses maneres. Si apreteu una mica amb els dits, l'os salta amb tranquil·litat. Tenim que treure l'os a totes perquè després les trinxarem una mica. Un cop que les tenim desossades, les començarem a tallar. Podeu fer servir les olives que us agradi. A mi m'agraden aquestes, però podeu fer servir algunes de Kalamata, o si us podeu estalviar feina, podeu comprar les desossades, unes olives verdes, o fins i tot unes bones olives amb anxova, també quedarien bé. I fem el mateix que hem fet amb el bacallà. Les posem en un bol petit i li ficarem un raig d'oli i la remenarem. Ara farem uns costrons de pans. Agafem una remenada de pagès i la tallarem en daus, o sigui, regulars, que llavors els fregirem amb una mica d'oli per fer uns costronets de pa fregit ben crocant. Posarem una paella al foc, un raig d'oli d'oliva i quan estigui calent posarem el pa dintre i li anirem donant voltes amb l'ajut d'una espàtula fins que veiem que està més o menys durat per tots costats. La idea no és que quedi cruixent, és bo que quedi daurat per fora, però que quedi una mica tou. I ara unes anxovetes. Aquí gasteu les anxoves que vulgueu. Com que són una guarnició, un altre tòping,
tampoc cal que ens gastem molts diners amb unes anxoves caríssimes. Jo he trobat aquestes llaunetes que són prou econòmiques i que faran ben el fet. En aquest cas, les anxoves tenen un toc de saonador, de donar-los un toc salat a la preparació. Per tant, en aquestes ja estan bé. Les triem de la llauna, les posarem a la fusta i les tallarem a trossets no massa petits, que llavors puguem repartir amb facilitat per a tots els plats que farem. Muntem el plat, el que ens agradi més. Un parell de cullerots de crema, veieu, que ha quedat ben cremosa, si sedosa, és com si fossis un hummus de mongeta. És un empedrat, però un empedrat cremós, diferent. I posem l'empedrat al plat. Ara, en primer lloc, repartirem uns trossos de bacallà. També una mica al nostre gust, depèn del bacallà que vulguem ficar o que trobem. Jo crec que ficaré 6-7 trossets i ja n'hi haurà prou. A continuació repartim els tomàquets, veieu, ja els tinc peladets, i estan ben confitats i ben aromatitzats amb l'all i la farigola, són boníssims aquests tomàquets. Li dono un toc fresc al plat, per contrarrestar la crema de mongetes, que és una mica més espesseta, no? Més fata. Ja irem repartint els trossets d'anxova. Els repartim per tots costats, perquè llavors quan mengem amb la cullera podem agafar un tall de bacallà amb crema, un trosset d'anxova, que hi hagi a cada cullerada el lloc dels sabors. Repartim més o menys 7 o 8 trossos, 10, també una mica al vostre gust. Penseu que l'anxova té un gust fort, no cal posar massa. És un aromatitzant. Ara les olivetes que tenim amb l'oli, les olivetes trinxades. El mateix que tot l'altre. Repartim una mica de per tot, que quedi bonic. Veieu com que el plat cada vegada queda més vestit, més bonic. Posem els daus de pa fregit, els crostons. El pa tampoc ens passem, Ja quasi ho tenim. Què ens faltaria aquí? Un toc verd. Doncs vinga, una mica de julivert, una mica de sarfull, una mica de fonall, uns brots verds que li donin una mica de color i una mica de frescor i ja ho tindrem. Aquest plat és una barreja de les dues amanides més tradicionals de la cuina catalana, que són l'esqueixada de bacallà i l'empedrat. És un plat fresc, ideal per ara a la cuina de primavera. Si t'ha agradat la recepta, dona-li un molt like al vídeo i ja ho saps, a subscriure-se. Gratinat, amb arròs, amb suc, amb carpaccio, amb truita,